als markets d'Android i Apple tenim unes 50.000 aplicacions disponibles, És molt. que és molt, però no són tantes aquelles que han sigut validades clínicament, que han sigut validades des del punt de vista de seguretat, des del punt de vista clínic. Llavors, precisament, la nostra tasca és aportar aquesta validació, aportar aquesta evidència de que aquestes aplicacions són bones, són segures, són adequades i que no sempre ho podem garantir mitjançant els markets. És com si jo et dono un termòmetre i et dic que pot mesurar, però et dic que no el faci servir per un tema sanitari perquè no té el marcatge CE. Doncs precisament el que estem aquí adreçant és en dotar de tota aquesta certificació, de dotar de tot aquest procés d'homologació per assegurar-nos que les aplicacions que prescrivim, que són molt poquetes, de moment encara estem en aquest pas, si ho comparem amb altres sistemes com per exemple el sistema d'Alemanya, ja tenen un sistema per prescriure apps segures. Nosaltres estem fent aquest recorregut que ens permetrà poder parlar de prescripció d'aplicacions.